Señor president, vostè no ha contestat. Fa un any que vostè va decidir tancar Radio Televisió Valenciana. Vostè nomena el Consell d'Administració i vostè aprova les comptes públics, en aquest cas de Radio Televisió Valenciana. Sap vostè l'aprovació que va fer vostè del 2011 dels comptes de Radio Televisió Valenciana? Sap vostè quin va ser el desviament del pressupost? Més de 600 milions d'euros, quasi 700. 691 milions d'euros. Sap vostè que el dilluns la Fiscalia va imputar a l'expresident de les Corts, el senyor Juan Cotino, per prevaricació, per tràfic d'influències, per malversació de caudals públics, per cohecho, en València sona millor, per suborn, perquè va participar ell com a element nuclear, diu el fiscal, el que cortava el bacalao en el que se suposa eixos delictes amb motiu de la visita del Papa i la Fundació Encuentro, Fundació per a... i que va contratar Teconsa a través de Radio Televisió Valenciana? I sap el que li diuen? Que ell no era l'administrador de dret, sinó de fet. Què vol dir això? Que quan vostè aprova els comptes públics d'una societat pública valenciana i a consciència es vota el pressupost i els avala en el subvot, vostè de fet està previsiblement incorrint en alguns delictes. És el que ha passat en els últims anys. El motiu de la trama que ha tingut com a objecte saquejar les arques públiques. I per tant, vostè té així l'obligació d'explicar-nos que quan li arribava a vostè el desviament de les arques públiques d'aquestes societats i empreses públiques, per què els aprovaven? Per què decidien vostès ampliar el capital? I per què decidien que foren tot el poble valencià el que assumirà aquest dèficit i s'incorpora com a deute públic? Li pregunto, no creu necessari vostè que fem una auditoria del deute públic valencià? Perquè el deute públic valencià en gran mesura està en aquest tipus de decisions. Sap vostè quants diners, quants milions d'euros en ampliacions de capital de societats i empreses que han extralimitat el pressupost públic aprovat així en els últims anys hem tingut i està acreditat com a deute públic valencià? 6.000 milions d'euros. Vostè és l'administrador de fet. Estan passant coses molt curioses. No només en Radio Televisió Valenciana, que per culpa seua la van tancar, sinó en CIECSA, en CACSA. Vol que parlem de CACSA? Sap vostè que han imputat també al senyor vicealcalde de València, Alfonso Grau, per ser administrador no de dret? Van delegar, van deixar que foren els altres el que no prenguera la decisió directa, sinó de fet. De fet. I aquest concepte és molt important. I sap per què? Perquè no té que buscar vostè a ningú topo més. Són els alts càrrecs que estan en desbandada, fugint, els que, de fet, vostè i el seu predecessor, senyor Camps, que tampoc ha vingut avui, els van dir, contrateu, tireu-li a l'Institut Onós, i vostès amagats, vostès no donen la cara, però de fet són vostès els que li han dit als alts càrrecs imputats, el senyor Luis Lobón, Jorge Vela, els que s'estan anant perquè saben que han rebut ordres, i ara tots, sap el que estan testimoniant els directors de la ràdio i la televisió pública valenciana, que ells rebien ordres de dalt. Qui indicava a aquestes persones que vulneraren el pressupost? Ha vingut vostè a donar-nos així una lliçó del pressupost? Però si vostè estava animant a que es votaren el pressupost públic aprovat per aquestes Corts, això és una estafa. El pressupost del 2014, senyor president, ja se l'han votat vostè 1.400 milions d'euros en desviació de capital. Però qui animava als alts càrrecs, alguns d'ells imputats, a dir contrateu la mascota, sol o altre? Qui? Ens ho pot dir? Farem l'auditoria del deute i, per cert, senyor president, vostè ja li ha reclamat al senyor López Jaraba que ens torni els diners en les seues fartaes, en diners públics valencià? Li ho ha demanat? Li pregunta directament. I sap per què li ho pregunta? Perquè si no contesta lo de l'auditoria i si no dona una explicació racional per què vostè s'han votat el pressupost deixant que les societats i les empreses públiques incurriren en una actuació, gràcies, des del nostre punt de vista, il·legal,
Vostè serà cooperador necessari i, senyor president, vostè, en Balmor, Ciexa, Radio Televisió Valenciana, pot acabar sent imputat. Gràcies, senyor Moreira. Responga vostè i no arribem a aquest punt. Gràcies, senyor Moreira.